Aquí pots veure un exemple bastant bonic de l'autorització de la versió d'internet del programa Inspiration, és a dir, de Web Inspiration. Fixa't que tenim un mapa, una mica actual, suposo, on podem veure el tema de l'educació posat com un node i dos nodes més. Fixa't que l'educació i la llei estan lligats a través d'una paraula d'enllaç. Diu, educació s'està creant llei, s'està creant una llei. Bueno, no cal que t'ho digui. Estem al mes de març del 2009. En fi. Està en procés de modificació, la llei, evidentment. Clar, aquí aquest mapa és un mapa conceptual que no és mental, on hi ha els nodes d'educació, modificació, i està en procés de modificació. El conjunt d'aquests tres elements és el que forma una preposició. La preposició són dos conceptes units per una paraula d'enllaç, que és un verb, és una fórmula verbal. Com podem fer això? Pues, bueno, és molt senzill. Anem a esborrar això, per exemple, i anem a fer un mapa nou. És a dir, començo per poder posar la primera icona, que és aquesta, la posem al mig, i ara posarem pues, node 1. Per fer el node 2, si feia un intro, no faig un node 2, sinó que he de fer un rapid fire, que diu aquí dalt, i ara poso node 2. Ara sí, ara puc fer un intro i em queda el node 2. A dalt podia fer un altre rapid fire. El node 2 i el node 1 estan lligats a través de la paraula enllaç. Ja tinc una preposició. Fixa't que ara puc agafar el node 1 i posar-hi el que jo vulgui. Puc posar, doncs, bueno, per exemple, puc posar això. I al node 2 puc posar una altra icona, agafarem per exemple una icona de tipus aquesta mateixa i agafem aquesta imatge. Bam, i la paraula d'enllaç ja la tenim. Ara puc fer seguir, puc anar posant més nodes i més paraules d'enllaç, és a dir, senzillament em poso el node 1 i ja diria node 3. Faig un intro. I ja el tinc, el node 3, el traslado cap baix, li dono la forma que vull, quan hi he posat la forma que volia, ja tinc el node 3 i llavors poso enllaç 2. Puc agafar i puc unir aquest node amb aquest altre. Senzillament agafo el punt aquest i intentarem posar un enllaç, si em deixa, un enllaç entre els diferents nodes. Agafo la línia i la poso al seu lloc. Ara aquí posaria enllaç 3. El mapa el puc fer tan complicat o tan senzill com a mi m'interessi. Fixa que els menús són menús tipus tradicional, és a dir, tens el menú de document per utilitzar documents, pots veure la història dels documents, això és interessant, pots copiar, enganxar, etc. Veure-ho de diferents maneres, segons el zoom. Pots afegir vincles, si hi ha vincles interns a dintre. Pots veure efectes, insertar hipervincles. O bé, compartir. Si fem compartir, fixa't que jo puc fer, per exemple, invite, és a dir, puc convidar algú de la gent que tinc jo a la meva llista de contactes i agafar-lo. Llavors, afegir a la, diguem, per poder treballar amb aquest mapa com a col·laborador o bé com a visualitzador. Ja havíem fet el mateix en el comapping. Puc agafar i senzillament la puc publicar a internet. Si jo ho publico, el primer s'ha de guardar, evidentment. Jo li diria que el guardem i aquí ja tenim l'adreça per poder treballar amb aquest mapa. Com que ja estava guardat, doncs faig això i amb aquesta adreça, una vegada la còpia, la puc enviar a qui sigui. La puc enviar per correu o bé com el que faci falta.